Doncs bona tarda. Avui faré un cafè des de la meva terrassa de Gràcia amb Miguel Escobar, que és l'artista que actualment tenim al Centre Cívic Pere IV amb l'exposició de Sedierto. Si em pregunten de definir aquest artista, jo me l'imagino amb una balança on posa un ingredient determinat de paraula, un ingredient determinat d'escultura, un ingredient de fotografia, de dibuix, d'audiovisual, i amb tot això crea un resultat i crea un contingut i un sentit. I és aquest sentit del que avui volem parlar amb ell. Bona tarda, Miguel. Hola, bona tarda, Lluís. Com anem? Bé, què és això de tenir la teva obra confinada a Pere IV? Com et sents? Forma part d'aquesta realitat, no? D'aquesta realitat en la que estem immersos, no? I és que és la forma de que jo estigui completament confinat, perquè si la meva obra no ho estigués, jo no estaria. Ho sento que està tancat i que espero i que molt aviat ho podem compartir tots, no? Perquè és així, perquè l'art està fet per mostrar-se, si no, no té gaire sentit. Efectivament, tranquil, que te'l tornarem, el compartirem i sobretot el gaudirem. El tema del concepte Sedierto, que englobaria totes aquestes disciplines que abans he comentat, a què dona nom? Què reclama? Com ho defineixes? Bé, el fet d'anomenar-lo Sedierto és que era difícil de crear una paraula perquè en realitat és una nova paraula, però no és un joc de paraules, és un joc molt seriós. En aquest sentit, té més de neologisme que de joc de paraules. El que fa és tractar de definir un crit silent, un crit sord, però un crit que les persones que... I ara, de fet, amb aquesta situació hem fet una introspecció vírica, si puc dir-ho així, i molta gent està sentint aquest crit de la natura en el seu confinament, en aquest estat de pensar, d'estar molt atent al que ens està dient la mare natura. De fet, té molt sentit ara mateix. Jo no havia planificat mai l'obra, però sempre els artistes tenim els sentits molt afinats. Llavors, és probable que estigués amb aquesta, como se dice vulgarmente, con la mosca detrás de la oreja, ¿no? Y esa es la razón fundamental por la que Sedierto se expresa de esta forma. Es decir, no tiene un solo lenguaje para poder definir algo que a priori no oímos, aunque hay ya varios estudios que demuestran que los árboles, por ejemplo, sometidos a una sequedad muy fuerte o a momentos extremos de falta de agua, emiten unas vibraciones que son perceptibles.
que se pueden medir. Es decir, que haciendo un salto en la poesía no deja de ser una forma de expresión científica, aunque nos pueda sonar a chino lo que estoy diciendo, pero sí realmente la poesía tiene un rastro profundísimo de intuición y yo creo que por eso tiene tanto sentido una exposición como esta que estoy explicando. Es decir, mi máxima preocupación en estos momentos, y creo que es un foco de grandes desajustes y y que va a hacer tambalear muchísimo tanto la vida social, como de hecho ya lo está haciendo, como las migraciones, en fin, toda una serie de particulares, es porque la Tierra está expresando una gran sed, y que en este sentido es una sed de volver a poner en balanza los elementos. Nosotros cuando hemos estado confinados nos hemos dado cuenta de que los animales han vuelto a tomar la ciudad. Nos hemos dado cuenta de una serie de cambios, ¿no?, que están a nuestro alrededor, y es que la naturaleza está volviendo a ocupar su sitio porque tiene un mecanismo que hace muy complejo, que hace que poco a poco, siempre que no se actúe de forma artificial sobre él, vuelva a reajustarse, a buscar niveles, a limpiarse, ¿no?, de los problemas que le han acaecido. Entonces, básicamente, Sedierto se circunscribe un poco en este mapa un poco largo, que, perdona por la explicación porque me he extendido mucho, pero sí lo encontraríamos en este mapa que he tratado de dibujar, ¿no?, que estaría, bueno, se expresaría dentro de esos márgenes, ¿no? O sigui que perdona, una de les reaccions que tu vols provocar, si ho podem dir d'aquesta manera, és una conscienciació amb la teva obra, no? Una conscienciació i un respecte, no? Correcte, és així, perquè penso que l'artista és un comunicador. És un comunicador amb compromís, no? Amb compromís. Si no el tingués, estaria molt lluny de fer, per mi, el que és art. És a dir, l'art és en tota la seva extensió, hauria de ser, i de fet ho és, un mecanisme perquè la persona que es posi davant, o perquè l'espectador, perquè la persona que rep aquest missatge no sigui la mateixa després d'haver-ho vist, no? És a dir, és l'art de la commoció. És la ciència de la commoció, l'art. I jo penso que si l'artista no està compromès, està lluny de poder de commoure amb la seva obra. I a part també, el nostre compromís com a equipament també és procurar que el vincle entre l'artista i les persones arribi amb el relat precís i amb el relat concret que vol l'artista. Tu creus que ho hem aconseguit des de Pere IV? Jo penso que està magníficament expressat, perquè les exposicions, per mi, normalment, el que representa una sala d'art o una galeria és molt petit. Vull dir, es queda a la vora de l'artista. És a dir, només fins l'extensió, diguéssim, de contacte d'aquelles persones que volen comprar, que volen tenir
fruir d'un instant, no?, de contacte amb l'obra. O bé per prendre la decisió de si són col·leccionistes o els agrada l'art de comprar-ho, o bé perquè hi ha molta gent que parla d'això. Jo penso que la feina que feu aquí a Pere IV va molt més lluny i permet a l'artista expressar amb diferents instruments que poseu a l'abast el contacte molt més integral de l'obra i de l'artista amb la persona que està interessada. Per exemple, a Sedierto, una persona que vulgui veure l'exposició probablement també em pot trobar, perquè a mi m'agrada estar a prop i això ho saps, Lluís, que molts dies hi soc, voluntàriament, perquè m'agrada veure la gent com mira la meva obra i quines coses, on es para més. M'agrada veure com funciona la meva comunicació. Això és una cosa. És que, a més, si volen saber com treballo, hi ha una possibilitat que la gent del barri vingui. Per tu és la manera d'alliberar-te, no? Inclús. I nosaltres sí que volem posar-nos amb la pell dintre de les nostres possibilitats dels artistes perquè vulguin comunicar tot això, perquè realment comparteixin aquest procés i aquestes parts de la creació que jo crec que donen molt de mèrit amb un resultat final. Perquè no és només veure l'objecte, sinó veure tot un camí fins a arribar a un resultat. I jo crec que artistes com tu són els que realment ens ajuden a fer el camí molt fàcil per donar a conèixer aquest procés. I això també és d'agrair. O sigui, entrar en aquesta complicitat amb l'artista i posar-lo en mans dels usuaris i les usuàries. Això per nosaltres ens facilita molt la nostra feina perquè també trenquem amb el tabú aquest de que l'artista és inaccessible, no? I això, doncs, t'ho agraïm. Clar, això és una posició una mica absurda, no? El fet de la torre d'ivori, no?, de l'artista i d'aquesta idea de no estar en contacte amb els receptors dels missatges que fan, que creen. És absurd. Jo vull agrair especialment a tu i a les persones que heu fet possible aquesta mostra, perquè m'heu donat moltes. Hem parlat d'una, però hi ha lectures de poemes, hi ha molta cosa. Hi ha un taller de poesia intergeneracional, perquè entenc que els més petits i els més grans tenen molt a dir-se. I hi ha un buit molt gran entre la generació intermitja, és a dir, els pares quedem molt desbordats per la capacitat que tenen avis i nets a l'hora de comunicar-se, i el fet de treballar la poesia amb la gent que ja s'està acomiadant de la vida i la gent que està estrenant-la, dona com a mínim un raig de llum i d'esperança per posar en el lloc que correspon a la poesia, perquè una societat sense poesia és una societat malalta i condemnada a morir, no? Si un centre cívic com el vostre i amb la meva exposició
som capaços de provocar el naixement de nous artistes i de nous poetes i noves poetes, per suposat, jo estic content amb això. Doncs molt bé, Miguel. Ens quedem amb això, no només provocar a més artistes, que això seria el súmum, però sí que amb la intenció de provocar sensacions i provocar un relat que la gent marxi de l'exposició doncs, amb un pensament una mica més crític. Val? Doncs escolta'm, des d'aquí, moltes gràcies per aquesta conversa, com sempre molt interessant, i ens veiem en el centre cívic. Fins aviat. Perfecte. Adéu, que vagi bé.